Ja n'inventa un als morros, ja tenim marrameu mort. Marrameu i marrameu, s'embolica amb un llanç. Fora que piques, fusta, pica ben fort. Pica ben fort, pica ben fort, que piques, fusta, pica ben fort. Marrameu i marrameua s'emboliquen un sol. Feia veure que era un home i era una fulla de col. Dos, tres, pica ben fort, que pica. Recordem, petits i grans, què va passar per Tots Sants? Per què ens porta Marrameu torna castanyes, el senyor era del foc. Ja n'hi meta un als morros, ja teniu marrameu mort. Pica ben fort, que piques fusta, pica ben fort. Pica ben fort, que piques. Doncs existim! Vinga, vinga! Pica ben fort. La pallaringa! Vídua de caràcter raig i en l'Alejandro de Pau d'Estància. Per què es va morir? Va riure, es va descuidar de viure. Un als morros, ja teniu marrameu mort. Pica ben fort. Ai, pobre elefant! No era bo per res, que no feia companyia. Com el marrameu que... Per cert, Ja. Per què no guanyarà? no es refia de la neta, està en pàmfila i distreta. És superfort. Haig d'enterrar el llano i la colla. I un gat, t'ho juro. I què em posaré? Ala! Tu creus? Ja ho sé. Un abric de pell. Divina de la muerte. Anda que no es fa això. Què et dius? Què mireu? Tu, mira, mira si entenc. Hi ha un palló, un parell que Déu-n'hi-do. M'estimes, palló, xuxugueu? Ai, palló. Qui són totes aquestes? Palló! Em pensava que només jo! M'han trencat el cor! Ei! De la carinyo tinc caratona! Ai, palló, si fossis hereu, no et diríem pas que no. Però si només tens carinyo... Ei! Em llançaré la neu de la pallaringa i m'acabareu amb la paciència que els doem. Estàs fent un bon taramana, tu, palló! L'avi Alejandro encara és calent, au cas de Carcamà. I vosaltres? Au, aneu! Fresques, que taules fresques! Terracastanyes! Ah, sí, grita la gata maula. Palló, terracastanyes! Tinc un susto que no veas. Tinc el cor fora de les entranyes. I faré un fill amb marrameu. Bé, el marrameu el vaig picar sense voler. És a dir, el marrameu va passar per sota el peu. Palló. Ai, darling! No siguis ordinari, ja venis pells quan em pugui. Jo sí que despallufaria aquí mateix. Ai, no siguis despallut. Pallofo, el mascle del món. Necessitareu un món. Penseu. Amb aquestes mànegues no podeu pas creuar una lliga i donar més als morts. Ai, darling, no siguis ordinari, ja venis pells quan em pugui. Ai, porfa, un mosso, no sé pas a què viuré. Ara no fa mal. I el marrameu? Tot això podria ser teu. La pallaringa ja es fa gran. Palló, quan estem fent? I serà el calat. Ai, nois, no el sentiu? Em volen matar disgustos.
Per fotre molts camarons, per res més no sou bons. Aquest mercat tanta bona tenim de venir. La gent gran fem nostre, el que és nostre ho volen ser. I també feu allò del restaurant. Que el restaurant. Feu el ball aquell. Doncs el del segon C. Que no veu quina gentada. Jo els haig de mantenir i no estan mai ni dits ni contents. Sin embargo, yo soy un payote que siempre está contento, como un guineo. Joder, tio. Más contento que una papa. Senyor Castelló, no veieu que estic de dol. Señora, No, ni ara tampoc. Us trobo faltant marroneu. El gat era el més espavilat de la casa. L'hagués fet hereu. Hereu, marroneu. I, patapum, una castanya li va petar els morros. Això va dir el mosso. Traumatisme cranioencefal. Quin amor més horrible. No me'n sé de veure. para la pena, un gran Vita-lo, senyorit. Menjar i beure, i més que tu pel jaure. Entre tots, perdreu a la misèria. golutineta. Si vos se lo administro yo, es lo que podría. No sé tocar ni som. És el que voldries tu, senyorito, pelacanyes. Aquest l'haig d'aturar, se'n fotria un bolet. I vosaltres? Ja. La colla de llanço? Fora també! S'ha acabat de nyanyar! Falses, que són unes falses! No es mereix el pa que menja. Això és com penja i despenja. Vol deixar-ho ben lligat. Volia deixar l'herència al gat. A veure, deixa'm.